És una de les pel·lícules mítiques de la història del cinema, Stromboli, dirigida per Roberto Rossellini i protagonitzada per Ingrid Bergman. Està considerada un clàssic del neorealisme italià i és recordada també per la relació sentimental que l'actriu i el director van iniciar durant aquell rodatge. Tot un escàndol per l'època. Dammi la forza! El que no es coneix tant és que Rossellini s'hauria inspirat en un altre clàssic, però de la literatura catalana, per escriure aquella història, concretament en Solitud, de Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert. Ara l'obra de teatre Solitud, Stromboli, en revela els detalls. L'actriu Maria Rivera es posava fa un any a la pell de la Mila, l'extraordinària protagonista de Solitud, de Víctor Català. 70 anys abans, Ingrid Bergman encarnava la Carina Stromboli, la gran pel·lícula de Roberto Rossellini. Dues dones enfrontades a un entorn hostil i a una natura salvatge, amb molts punts en comú. Aquella coseta semblava un home que no havia pogut créixer. Oh, stupid, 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 crudele selvaggi, vini, un matrimoni una mica de conveniència en els dos casos, no? Aquelles cases que tiren enrere i que són un món tan auster i on elles es troben totalment fora de lloc i són l'estrangera, no? Ara l'obra de teatre Solitud Stromboli desgrana totes aquestes similituds, com si es tractés d'una conferència en un congrés literari. Arguments que estan extrets de l'estudi acadèmic publicat per l'assagista i crítica literària Rosa Delort, que sosté la gran influència que Solitud va exercir en Rossellini per crear Stromboli. A partir d'un estudi científic, que està provat i comprovat, hem creat una ficció. Però és possible que Roberto Rossellini hagués llegit Solitud? Hi ha proves documentals que ho acrediten. Sembla ser que el pare de Rossellini era una persona molt culta i molt ben llegida, que tenia una mena de club literari o de tertúlies literàries on es discutien grans obres de la literatura europea i una d'aquestes obres resulta que era Solitud. Una influència que Rossellini mai va esmentar, i això s'aprofita l'obra per reflexionar sobre el concepte d'autoria i per reivindicar la mestria de Caterina Albert, una de les grans pioneres de les lletres catalanes. Serà comparada amb obres mestres de Flaubert, les germanes Bronte, Tolstoi, Thomas Mann, però en canvi no ha arribat a l'imaginari popular europeu tal com ho han fet aquests altres escriptors. El que sí fa aquesta obra és unes ganes boges de llegir Solitud i de veure la pel·lícula. L'obra s'havia de fer al Teatre Nacional, però es va haver de cancel·lar 2 vegades per la pandèmia. Ara, finalment, s'ha pogut estrenar a la Sala Atrium de Barcelona. Comencem?